En aquest punt de l'informatiu connectem amb Joan Castorgoney, delegat del govern a les Terres de l'Ebre. Molt bona tarda. Escoltàvem just ara la consellera d'Interior parlar d'aquest principi de precaució. Explica'ns quina és la situació en aquests moments, quines incidències i com es troba el territori, Joan. Bé, bona tarda. Bé, en principi podem destacar que incidències greus no n'hi ha hagut. Sí que és cert que s'estan complint les previsions tal com s'havia anunciat, per això aquesta reducció de mobilitat. Està plovent tot el dia per a aquestes comarques on s'havia anunciat que ho faria, tal com he dit, sense greus problemes, a part d'alguna carretera que s'hagi pogut tallar per inundació, però sí que és cert que a partir del migdia doncs, sembla que la cosa, tal com s'ha també era previsible, han empitjorat una mica i les previsions, les precipitacions estan sent més importants del que han sigut aquest matí. En principi, per part dels diferents alcaldes dels pobles d'aquestes comarques afectades, no hi ha incidències a destacar. Esperem a veure què passa en les properes hores, on sembla que continuarà plovent de manera puntual, ho pot fer de manera intensa. Per tant, per això hem de tindre molta precaució, complir en esta restricció de la mobilitat que se mos ha encarregat i sobretot per això, la gent que d'alguna manera per activitats essencials o el que sigui no pot fer esta reducció de mobilitat, per molta precaució a l'hora de passar persones inundables, a l'hora d'apropar-se a rius i barrancs pel tema del desbordament. Sí que és cert que estem tenint també un temporal de llevant fort que està tenint afectacions importants a les costes, això és el que sempre ens passa en aquesta zona nostra en forts temporals de llevant. Veurem com acaba. Ens podem ara també en que aquest fort temporal de llevant el que està fent és que no deixa desguassar el riu en normalitat. Això fa que estigui el nivell molt més alt, tot i que el cabal normal no era tan alt, però el no poder desembossar fa que pugi el nivell. Per tant, molta precaució i molt de sentit comú. Comentàvem, fèiem menció als alcaldes dels diferents municipis on més està sent intensa aquesta pluja. Entenem, delegat, que màxima coordinació en aquest sentit, no? Sí, la veritat és que sí, estem en contacte amb tots els alcaldes ja de manera habitual. Avui, en esta restricció de mobilitat i en este nou estat d'alerta des de primera hora del matí, i tal com deia, tot i que tenim la informació d'això, no?, de que alguns d'aquests municipis la pluja ha sigut important, en principi no hem de destacar incidències importants. Gràcies, Joan. Esperem que aquesta situació sense incidències destacades continuï al llarg de la jornada i gràcies també per atendre'ns als serveis informatius de Canal 21. Això esperem. Gràcies.